Si fa 2 setmanes no vam aconseguir solucionar els vostres problemes de Nadal, avui venim amb l'últim recurs pel Dia de Reis. 2 llibres que pensem que poden arribar a qualsevol persona que el voleu regalar. És l'últim recurs de la Documenta. Males Herbes ens ofereix un llibre d'autor desconegut, molt ben editat, il·lustrat amb fotografies tot el rato, amb una història que va progressant en el temps, que dura quasi bé tot el segle XX, un personatge que va canviant. És el mateix i va canviant. És una mena de Zelig del Woody Allen. Sempre el mateix i sempre diferent. Humor ben escrit. I en castellà us recomanem La Cata, d'en Roald Dahl, un conte curt, molt ben il·lustrat, editat per Nòrdica, que narra un sopar molt britànic on hi ha una aposta en què juguen la mà de la filla de l'amo de la casa, basant-se en que l'apostant endevini quin vi ha triat l'amfitrió. 2 llibres que d'una tacada poden convertir el vostre malson d'avui en una solució celestial per demà. La felicitat. L'alegria.